Hola, com estan? La manifestació d'avui a Brussel·les no és una manifestació més. És l'enèsima demostració que la llibertat de Catalunya s'ha convertit en la causa de la vida de milers i milers de persones. És la demostració que, van passant els segles, i milions de catalans es veuen a ells mateixos com una comunitat nacional i volen una sortida política per a aquesta realitat. Que milers de persones hagin fet més de 2.000 quilòmetres per manifestar-se unes hores dona la raó al clàssic quan deia, amb aquella saviesa que li és característica, que los catalanes hacen cosas. Ara bé, tant si m'estan veient des de Catalunya com si em veuen a Bèlgica o tornant de Bèlgica, deixi'm que els digui una cosa que vostès ja saben però que cal recordar incansablement aquests dies. La data més important del 2017 per a tots els catalans no ha sigut avui i no va ser l'1 d'octubre. La data més important serà d'aquí 15 dies, el 21D, perquè Europa haurà sentit avui el clam dels catalans a Brussel·les. Però els governs europeus només voldran saber una cosa el dia 21 a les 8 del vespre. Quants vots té la independència de Catalunya? És l'únic que volen saber. Els ho torno a dir, Europa és clau. La premsa europea li ha arribat a dir a Rajoy que convoqui un referèndum i que no faci com Putin. Les teles europees al·lucinen amb les mentides del ministre espanyol d'Exteriors. I és cert que els governs europeus no ajuden l'independentisme, els estats en general no volen més estats, però vigilen de reull. A Catalunya fa anys que hi ha manifestacions, però els europeus ens acaben de descobrir, com aquell qui diu, sobretot després de les imatges de la violència policial contra votants pacífics i indefensos l'1 d'octubre. En aquest sentit, pensem que qui vulgui fer un gran resultat el 21D, cal que es pregunti com fer-ho per convèncer indecisos, que segons les enquestes són bastants. Perquè es preveu una gran participació i això vol dir que anirà a votar molta gent que no està acostumada a donar la seva opinió política, el que no vol dir que no la tingui, o més important encara, que no la senti, perquè en aquestes eleccions hi ha en joc la qüestió de la identitat. I ara aquesta persona, enmig de tots aquests debats intensos i de tots els arguments que li arriben d'un cantó i d'un altre, haurà de triar una papereta. Per tant, caldrà afinar els arguments i crec que el sobiranisme té en aquest sentit diversos avantatges. El primer és que el sobiranisme no imposa res. Al contrari, vol que tothom pugui escollir el futur del país. Els que es van partir la cara per protegir les urnes l'1 d'octubre ho feien perquè tothom pogués votar, els del sí i els del no. L'Estat, en canvi, volia que no votés ningú. Pagar per votar està molt malament, si mires una imatge d'aquell dia amb qui vas, amb la policia que pega o el ciutadà que vol votar. A molta gent li molesta que es posi en dubte que això és Espanya. Cal respectar-ho. Però també hi havia molta gent que li molestava el divorci, o l'avortament, o el matrimoni homosexual. Els temps canvien. Però, a part, la seva molèstia, perquè ens preguntem si això és Espanya o no, allò d'Espanya no se vota, aquesta molèstia ha d'impedir que ens ho puguem preguntar tots democràticament. I si el drama fos perdre el passaport, recordin que en cas d'independència tothom podria conservar el seu. La independència és una utopia, diuen. Bé, no pels estats que no han parat de néixer el darrer segle i tots els que han florit a Europa darrerament, o per Escòcia, que ho va tenir a tocar d'una urna. Però si cal parlar d'utopies, parlem-ne. Que és que la reforma de la Constitució espanyola és immediata? Ahir Rajoy la va refredar. O la millora del sistema de finançament també és immediata? Més aviat no. I creuen de debò que Catalunya pot millorar allò que en diuen les polítiques socials, l'educació o les ajudes a la dependència, si té bloquejat per sistema el dret a disposar dels impostos que paguem, fins i tot aquells que no volen ser independents? Creuen que pot ajudar els més pobres si al Tribunal Constitucional se li carrega una llei de pobresa energètica? També diuen, és que ara amb això de la independència l'economia no creix tant. Des de quan no creix tant? Més aviat des que la policia va venir a pagar-nos i tot el món ho va veure. I des que el govern de Rajoy va donar facilitats a les empreses i les va empènyer perquè canviessin el domicili fiscal. Durant tots aquests anys, en procés inclòs, hem tingut rècords d'exportació i rècords de turisme. A qui s'ha de fer responsable de la imatge internacional de Catalunya i d'Espanya? I finalment hi ha un argument que em sembla definitiu. Per què és respectuós? És per tothom, però en aquest cas, ja que estem parlant dels indecisos, indecís,
Tu a qui et creus? Als teus propis ulls o a la tele? Has tingut problemes a Catalunya per no parlar en català? No t'has trobat mai gent que s'ha canviat al castellà immediatament quan t'has sentit que no el parlaves o potser que no l'entenies? Estàs content o contenta de l'educació que estan rebent els teus fills a l'escola? Per què et creus els que et diuen que aquí hi ha problemes de convivència, en general, però també lingüística, si normalment no n'hi ha hagut? I finalment, t'il·lusiona sentir la Por Ellos amb què Albiol ha començat la campanya? No et sembla que et divideix, que trenca la convivència, que és violent, que recorda allò de Limpiando Badalona, però ara corregit i augmentat, perquè ara a Por Ellos equival a Limpiando Catalunya, de gent que, com diu el mateix Albiol, no és normal? Que tinguin bona tornada de Brussel·les tots els que hi hagin anat, i llibertat per Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Oriol Junqueras i Joaquim Forn, i que puguin tornar aviat a casa Carles Puigdemont, Toni Comín, Clara Ponsatí, Meritxell Serret i Lluís Puig. Que tinguem un bon dia.